De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Estan veient en les seues imatges una situació que era molt esperada. Les terrasses dels bars i restaurants obertes. Era molta la gent que estava esperant aquest moment, perquè ja sabem que nosaltres som un poble que ens agrada compartir una bona taula. Però en esta plena crisi sanitària, motiu de la pandèmia de la Covid-19, és una situació que s'ha de fer amb responsabilitat i sobretot amb sentit comú. En aquestes noves normatives que estan assenyalades des de l'administració autonòmica, s'introduix, com no, el que dèiem, l'obertura de les terrasses de bars i restaurants. Però hi ha més qüestions i sobretot aquesta apertura de terrasses suposa ocupar la via pública i s'ha de gestionar de la millor manera possible. I això es fa des d'ací, des de l'Ajuntament de Gandia, des del seu govern. Per això, continua treballant el grup de treball i anem a conèixer al detall un poc com es gestiona aquest treball. Ja veuen els convidats d'avui que ens acompanyen. Nacho Arnau, regidor de Seguretat i Mobilitat de Gandia. Nacho, bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya el regidor de Comerç i Polítiques Econòmiques de Gandia, Ferran Martínez. Ferran, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Bueno, ahir es va anunciar, va comparèixer en roda de premsa junt a representants del sector d'hostaleria que també ens acompanyen en el programa d'avui per a parlar de la continuïtat d'aquest grup de treball que encara de continuar gestionant, no?, esta situació i més la reobertura de les terrasses. Clar, efectivament, les terrasses, que m'he dit en successives ocasions, adquireixen un valor estratègic per a la ciutat i per a l'hostaleria, però també per al comerç, per a la cultura, és a dir, sabem que l'aire lliure, les activitats a l'aire lliure són més segures en relació al Covid-19. Per tant, és a dir, protegir i desenvolupar aquestes activitats dins, lògicament, dels límits que marquen les normes de prevenció de l'autoritat sanitària, pues és essencial, no? Aleshores, el que portem treballant és com fer més eficient aquest treball que desenvolupa l'hostaleria en la via pública, mitjançant les terrasses. I com contribuir des de l'Ajuntament precisament a guanyar eficiència. Aquesta comissió de treball que estem treballant ja fa, jo diria, 6 setmanes, està manegant el seu treball en 4 blocs. El primer bloc és la simplificació administrativa, facilitar tràmits administratius de renovació, de les terrasses d'ampliació, de temes d'excepcionalitat, etc. És a dir, i contribuir en instal·lacions accessòries que permeten una major facilitat de l'activitat, per exemple, mostradors, tal, infraestructura, en definitiva, de les terrasses, millorar-les, millorar el marc, el marc de l'activitat en relació, per exemple, horaris, no horaris de clausura, perquè això ve marcat per la Generalitat, però sí una certa flexibilitat en alguns aspectes, i per últim en el tema de la mobilitat, veure de quina manera se pot ampliar en alguns casos. Estem ara en un... Bueno, ara obrirem al 100%, s'ha obert al 100%, perquè com sabeu, degut a la pandèmia, les terrasses que existien abans de la crisi es van ampliar un 25%. Per tant, el 75% del que tenim és pràcticament el 100% del que hi havia abans de la crisi. Uh-huh. Bueno, pues, seguir aprofundint ahí, sempre que mantengues que no dificulta el pas de piatons, etc., pues, poder ampliar en un moment determinat les terrasses on es puga. Nacho, treball transversal en el govern de Gandia. Des de la seva regidoria també molt de treball a fer i molts aspectes a tindre en compte. Sí, teníem clar que un dels sectors més afectats
per esta crisi de l'hostaleria, per tant, pues, tenim que anar, com ho deia Ferran, a facilitar, per exemple, els tràmits en la via administrativa, no? Però també tenim que fer una aplicació o una interpretació ampla de la norma, de l'ordenança de via pública, tenim a Gandia. Per tant, estem treballant en ajudar en tot el possible a l'hostaleria i anem a estudiar totes les peticions que se facin per part de l'hostaleria per ampliar aquests espais, no? Aquests espais que poden, tant en vorera com en la calçà, poden ocupar aquestes terrasses sempre en harmonia, en tots els drets, o dels vianants, dels veïns, però està clar que no podíem quedar-nos al marge. Estem treballant, com bé diu Ferran, fa més d'un mes en una comissió amb els representants de l'hostaleria de Gandia, Centre Històric i també d'Estisafor. I bueno, anem a ajudar en tot el possible, no?, perquè aquesta desescalada pugui ser, o se li pugui facilitar aquesta desescalada a l'hostaleria, que sabem que té que treballar, com molt bé diu Ferran, en el carrer. Sí. Avui per avui no poden obrir, obrin des de l'1 de març, però obrin fora al carrer, per tant, tenim que facilitar el possible que puguen treballar al carrer, i bueno, en ello estem. I bueno, també reivindicar la importància d'aquests espais que Gandia i el govern de Gandia ha guanyat en la ciutat, com és la morada tant a la platja com al centre històric, que crec que ara van a ser molt importants per a facilitar aquest distanciament social, aquesta implantació de terrasses, i bueno, seguir treballant en ells i ajudar-los en tot el possible, perquè sabem que és un dels sectors que crea, des de luego, economia, riquesa, i s'ha vist molt afectat tant per treballs directes com indirectes, i crec que devem d'estar tots a una, i en ello estem. Clar, Nacho, com estem parlant de l'ocupació de la via pública, evidentment això afecta la mobilitat, del trànsit, dels vianants. Estem parlant també d'un sector que s'ha de salvar, s'ha de recolzar-lo al 100%, i això sembla que és el que està fent-se amb aquest grup de treball, però també estem parlant de, no ens oblidem, que hi ha unes normes que s'han de complir, perquè un poc l'activitat s'ha confirmat que hi ha moments puntuals que sembla que s'oblidava un poc aquestes normes restrictives, com el número de persones que poden estar en una taula, sempre la mascareta excepte en el moment d'anar a beure. Això és important oblidar-ho. Per supost, perquè tot funcione d'una manera correcta, tant l'hosteler com els usuaris de l'hostaleria tenen que complir les normes, i són molt importants. Tenim que recordar el compliment de les normes sanitàries, i no podem obviar també que efectivament fer una activitat al carrer vol dir un soroll més, una probable, podria ser molèstia. Entonces tenim que treballar tots d'una manera pues que no és tan major instal·lació de l'hostaleria en el carrer, per dir-ho d'alguna manera, i apropar-se del carrer, sí, vull dir, un perjuïci per als vianants, per als veïns. Entonces, d'una manera harmonitzada, hem de treballar tots, però sempre que s'acompliquen tant les normes pels hostalers i pels usuaris de l'hostaleria, jo crec que no tenim per què tindre problemes. Si n'hi ha problemes, per això està la inspecció que nosaltres fem des de la policia, per a, pues, en qualsevol cas, presentar-nos i portar a cabo les actuacions. Però sí que és veritat que des del govern de la ciutat tenim una sensibilitat molt gran en el sector de l'hostaleria, jo crec que tots, no?, la tenim, perquè ha sigut, ja dic, des més afectats. Per tant, anem a treballar tot el possible per a facilitar la labor d'aquests professionals i que, pues, puguem, per lo menos, eixir d'aquesta crisi lo abans possible. I en ese treballar tot el possible per anar acabant, i ja passarem a escoltar a representants del sector d'hostaleria, Ferran, està el treballar en conjunt, de forma coordinada, amb la presència d'aquests representants del sector en aquesta comissió, no? Sí, sí, això és clau. Portem ja, doncs, em sembla que són 5 sessions i estem ja ultimant, i efectivament l'estar treballant conjuntament et possibilita estar en el terreny, és a dir, ser partícipe dels problemes d'ells, i ells mos traslladen les seues aspiracions, les seues necessitats, i òbviament hi haurà coses que potser no poden ser, però jo crec que en línies generals els avanços que es produiran en aquests en aquests 4 pilars que deia, suposarà un afegir valor al treball de l'hostaleria. I jo crec que en aquests moments, com dic, de cara a l'estiu, pues, les terrasses és una peça fonamental. Tot i que, efectivament, com dius tu, òbviament, les normes sanitàries i les de soroll, i les, ja que respectar-les totes, però que es pot desenvolupar l'activitat de forma responsable i respectuosa, i al mateix temps que siga una activitat que siga productiva i que
que permita mantenir els negocis i els llocs de treball, òbviament. Ferran Martínez, com a regidor de Comerç i Polítiques Econòmiques, Nacho Arnau, regidor de Seguretat i Mobilitat. Moltíssimes gràcies, de sempre, que sabem que tenen pendent una reunió oficial a l'Ajuntament de Gandia. Moltes gràcies i farem el seguiment de les decisions d'aquest grup de treball. Gràcies. Seguim nosaltres, perquè ara anem a aquesta part, de la part afectada directament, com és el sector d'hostaleria, perquè esperem que aquest pas que hem donat cap avant no suposi que d'ací un temps donem dos passos enrere per incompliments o per la falta de sentit comú. Tindrem nosaltres, parlem de nou, com a president de Destí Safor, Associació de Gastronomia i Turisme de la Safor, José Manuel Navarro. José Manuel, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. I també avui ens acompanya com a membre de la Junta Directiva de l'Associació d'Hostalers del Centre Històric, Ferran Fuster. Ferran, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, tornem a parlar de la situació, deia jo, un pas més endavant que hem donat des del passat 10 de març. Terrasses obertes, la pregunta és evident. Un moment esperat. Sí, sí, avui és un dia que quan hem visitat el carrer i hem vist les taules muntades, pues, l'alegria és immensa. Bé, és el primer pas d'una desescalada que esperem que, com bé estaves dient, no donem més passos enrere i que progressivament pues, vagin donant més aforament i reivindicar que és el que volem nosaltres és treballar, treballar en les millors condicions i bé, per lo menos ara es permeten treballar poc, inclús no traure per als gastos, però simplement el fet de poder obrir la finestra ja és suficient per a que moralment i psicològicament nosaltres eixgam d'este forat que estem vivint. I clar, Ferran, el que acaba de dir José Manuel és un exemple molt clar, ho sabem, però no dona per a cobrir gastos, però estem satisfets. Això demostra la situació en la que heu arribat com a sector d'hostaleria a patir i continuo patint en aquesta crisi. Efectivament. Dona compte que no és que portem un mes i mig tancats, és que portem un any que no hem treballat ni el 30% de les nostres capacitats. Treballar així no guanyem diners. Llavors necessitem quan abans arribar a la nova normalitat per a seguir pagant, seguir treballant amb molta il·lusió, perquè a dies d'avui hi ha molta gent que està agobiada de veure que no eixim endavant. Clar, jo comentava en els regidors, en Nacho i Ferran, la situació que ara és important controlar que s'acomplisquen les normes de seguretat. Clar, ahir els propietaris, els comerciants d'hostalers, esteu un poc venuts per estar controlant, perquè confio que també estiga les autoritats, com la policia local, controlant que els clients també complisquen les normatives. Sí, nosaltres com a sector d'hostaleria en la ciutat, des del primer moment hem reivindicat que som el sector que més complís la normativa, que aplica una normativa i unes condicions de treball prou dures, que complim pues, les mesures de ventilació, les mesures higièniques. Entonces, tot el que siga en el carrer, pues bueno, nosaltres pues, treballant podem ajudar el que puguem, però n'hi ha gent que pues, a vegades no fa cas i tal, però la conscienciació ciutadana és bàsica per a que eixgam entre tots a poc a poc endavant i nosaltres, com a un sector més perjudicat, necessitem d'aquesta conscienciació per a treballar cada vegada més i en les millors condicions. A partir d'ahí, pues, està veient-se per tot el món i per totes les ciutats que n'hi ha cafres i n'hi ha gent que està fent-nos tirar enrere aquesta tasca que estem tirant nosaltres. Bueno, esperem que no isca perdent tot el sector per culpa d'aquestes dos o tres persones que no fan el que s'ha de fer. Moment d'esperar, comentàvem, es deien els regidors que continueu presents en aquest grup de treball. Considero que és fonamental que vos escolten, és a dir, que compten amb vosaltres per anar canviant, evolucionant o modificant la capacitat de les terrasses. Confieu que vagi a aquesta sintonia de treball coordinat per a millorar encara les condicions o ampliar-les, si es pot. Home, per supost, tenen en compte que ara es coincideix aquest gran treball a peu de camp, sí, perquè nosaltres traslladem lo de tots els hostalers quasi de tota Gandia. Ells ja saben les problemàtiques que tenim de primera mà, ja no peguen la volta, ah, ja estoy lo... No. Entonces, se pot arribar molt abans a un consens per a quan les posem en pràctica que estiguin ben posades.
Ara, que també la qüestió, estem pensant, veiem així la plaça Major, una de les terrasses, un dels, dels bars que hi ha, però hi ha bars, restaurants, que la terrassa no els dona l'espai ni per a estar mínimament satisfets. Sí, nosaltres en aquestes taules de treball que els hem emplaçat a l'Ajuntament, que s'assenten en nosaltres a buscar les millors solucions perquè està clar que la gent que començarà a viure més el carrer que mai. Si estem fora, el risc d'infecció és molt menor. A partir d'ahí, pues, lo que estem buscant són solucions per a aquests locals que poden traure menys taules, mirar els puestos, on mai s'ha pensat de poder traure taules i caires, ara n'hi ha que pensar. I Gandia té que ser pionera en l'ajuda a l'hostaleria, que lo que fa és que el sector turisme, que és el motor d'esta ciutat, tiri endavant i les empreses tiren endavant, que això és primordial. Clar, estem parlant, ja per anar acabant, estem parlant de mesures excepcionals per a una situació excepcional, no? Correcte, no pots haver-ho dit millor. Així no és. Pues confiem que vagi a millorar la situació pel bé de tota la ciutadania, sobretot un sector que estem seguint-vos i sabem tot el que suposa els efectes que està tenint aquesta crisi sanitària amb una greu crisi econòmica. José Manuel, Ferran, moltíssimes gràcies. Esperem que vagi tot bé pel bé del sector i, no sé, i ànims perquè veiem que les ganes no les perdeu, José Manuel. No, sempre nosaltres hem que ser la imatge de la ciutat en aquest aspecte i avant, i sempre avant, i encara que ens fiquen totes les pedres en el camí, avant. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Posem nosaltres el punt final a este magazín que volíem dedicar a esta decisió important que ell es va donar a conèixer, que el grup de treball que va posar la gestió, la normativa a la reapertura de les terrasses en tota la comunitat valenciana, pues vagi a poc millorant-se la situació i donar un respir, podríem dir, a un sector com és el de hostaleria que està patint totes les conseqüències negatives. Poden obrir les persianes, les portes per a obrir aquestes terrasses, com veuen algunes en aquests espais com pugui ser la plaça de l'Ajuntament. Posem el punt final. Gràcies per la seva companyia, la seva atenció i ens veiem en el pròxim magazín. Així a Telesafor. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.